Tres preguntes si no o no ho sé ràpides. Hi ha risc real de la crisi bancària? No ho sé. A veure, professor, si... Si, si, si m'ha de respondre tot no ho sé, ens hem de preocupar, seria la segona? Ens hem de preocupar, sí. Sí. I podríem arribar sí, a veure... Sí, tirant a no ho sé, també. Una fallida bancària a l'estat espanyol? No. No. Crèdit Suís, sí, s'ha arriscat massa, però la Caixa no, Sabadell no, la major part dels bancs europeus estan bé. Per tant, no estem a la situació de 2008, ni estem a la situació de Silicon Valley, ni estem a la situació de Crèdit Suís.